Hem aprovat inicialment la remodelació del polígon industrial del centre, un projecte que creiem molt important i que ens ajudarà a millorar la ciutat. Volem aconseguir un polígon industrial més competitiu i més sostenible per atraure noves indústries. Volem tenir nous llocs de feina a la nostra ciutat, volem millorar la mobilitat i volem crear a la zona del casc antic una nova illa peatonal amb nous equipaments i zones verdes. A partir d'ara s'inicia un procés de participació, de diàleg i del consens amb el veïnat i els comerços per aconseguir que aquest projecte es faci realitat. Hoy hemos tenido un pleno largo con muchos temas importantes para el municipio, entre ellos las ordenanzas fiscales, la aprobación inicial, a las que hemos votado en contra porque el ayuntamiento va a seguir repercutiendo sobre los vecinos un alto tipo de impuesto en el IBI, y el que presentaremos mociones y alegaciones durante el trámite. También se ha aprobado la modificación del polígono centro, también en plan inicial, y ahí animamos a todas las asociaciones y a todos los vecinos con interés en la zona para que aleguen y para que presenten sus proyectos y lo enriquezcan con sus aportaciones. En el ple d'avui hem votat en contra de dues mesures molt importants. Una, la planificació que afecta el polígon centre, perquè es vol aprofitar per construir 1.300 habitatges més, i nosaltres estem totalment en contra d'això. Per altra banda, també hem votat en contra de les ordenances fiscals, perquè es valora el cadastre a la baixa, però la gent continuarà pagant una mica més, fins i tot, per l'IBI. I, per últim, hem defensat la nostra moció per mantenir el poliesportiu centre, però el govern hi ha votat en contra, de manera que s'enderrocarà, malauradament, i continuarem tenint carència d'instal·lacions esportives a Viladecans. Bueno, aquest ha estat un ple llarg, intens. Hem aprovat les ordenances fiscals, que significa que els ciutadans, digui el que digui l'oposició, pagaran gairebé el que van pagar l'any passat. D'altra banda, hem aprovat iniciar un projecte de rehabilitació de la zona industrial, que és un projecte complex, que hem de parlar i hem de discutir molt d'ell, i nosaltres pensem que aquest projecte és un projecte estratègic per la ciutat. Avui han aprovat la modificació de les taxes fiscals i els impostos, i el que ha passat és bastant desagradable, ja que el govern central, el govern d'Espanya, ha disminuït un 18% el preu del nostre IBI. Els nostres ciutadans no notaran aquest canvi, perquè l'Ajuntament ha decidit pujar el percentatge perquè no el notem. Hoy en el pleno Viladecans se puede conseguir que cohabiten en un mismo espacio motos y bicicletas y se haga una remodelación de una calle de Viladecans para que esto sea posible. Asimismo, hemos denunciado la desvergüenza de este gobierno, quien va a subir el IBI por una mala gestión de toda la inversión que está haciendo en Viladecans. Seguiremos llamando las cosas por su nombre y seguiremos trabajando por Viladecans. Valoramos muy positivamente este pleno porque se ha aprobado la moción a favor del TTIP, un tratado que es absolutamente opaco, unas negociaciones que no tienen acceso ni los europarlamentarios. Entonces, el pleno le ha dado apoyo y soporte a esta primera moción de Guanyem Viladecans, porque apostamos por eso, por la soberanía de los gobiernos locales y no el gobierno supranacional de la troika y de estos poderes que al final dejan al ayuntamiento, a los gobiernos locales, sin ningún valor de decisión en ningún aspecto, ni sanitario, ni organizativo, ni de ningún tipo.